que venia aquí i les expectatives deien, les que s'havia generat l'opinió pública, que s'ho emportaria arrasant i guanyant a tots els partits, va perdre 4-2 contra la República Txeca. Veurem si demà s'hi enfronta. Francès amb molt bona defensa, molt bons porters i un equip molt tècnic estadounidenc, on jugadors molt individuals, amb moltíssim de talent, molt patinatge, bon tir. Segurament sigui un dels partits més atractius. Va amb el propi porter, Càdiz Júnior, mitja volta de ballarina i superant ja a part de la defensa. I per això ha aixecat la mà per demanar una mica de temps per recuperar-se. Mig per la selecció francesa, hi ha Clement. El disc serà pels estats. Sí, error de... Meravelles, aquesta superioritat que li ha concedit als Estats Units. L'atac per banda esquerra, deixant-la en curt, cap enrere. Encerclant la zona de perill francesa als Estats Units. Hi ha un equip ofensiu i han desaprofitat, com has dit, les seves superioritats numèriques, i segurament si les haguessin aprofitat millor podríem veure que estiguessin jugant aquí. Jugada impossible d'aturar per al porter, és el que comentava. Teo, passada llarga a l'espai, buscant a Krigner. Krigner va al xoc amb Cavalla, se l'emporta l'americà cap a la banda dreta. Aquí hi ha Pascali. Pascali estona fent un molt bonic joc, tant individual com col·lectiu, i on gat per a l'equip francès. Refusa la cantonada la selecció francesa. Aïtat! Jugats 10 minuts i 2 segons, 3 gols hem vist. Això és pur espectacle. Molt concentrat. Transferint aquesta intensitat necessària per plantar cara als Estats Units. Un dels seleccionadors francesos, Bernard Seguy, porta, si no m'equivoco, un càrrec encara més important. Exacte. Per córrer el dins, està quasi tot ple de compte, que vol més als Estats Units el ferro. Cling! La rematada de Cavalla del ferro. I és molt complicat arribar a per al disc. Juguen els... Passada a Di Martino. Di Martino jugant cap a l'esquerra. Els Estats Units insistint. Fox, la rematada al lateral de la porteria. Grab. Cap enrere. Des que Estats Units ha marcat el segon gol i el gol de l'empat, veiem com s'ho estan prenent tot amb moltíssima més calma, estan fent el seu joc i estan dominant completament el conjunt europeu. Amenaça la llançada que s'han dut. Déu-n'hi-do. Rebent les darreres instruccions, les dues seleccions, veiem els Estats Units que fan. Veiem aquí. Jo per mi... Falta. Joc agressiu, contundència, molt de físic, però la meva opinió, jo no hagués pitat 2 minuts. No sé si s'hauria de tenir en compte. Pues això, una entrada forta, pot passar. Per primera vegada als Estats Units que juguen amb avantatge a l'electrònic. Sí, se'ls està complicant. Pensava complicat que ens fan fer pronòstics aquests jugadors que omplen la Marbella. Cal l'ha tingut. Una jugada calcada a l'àmbit d'un partit de la República Txeca en què s'ha desfet del seu rival amb moltíssimes... Que és imparable als Estats Units quan en té un de més. Ara veiem que el porter em sembla que el camp... Porter Simón de Mar. No li faria pas un favor entrant ara al darrer minut contra aquesta selecció dels Estats Units amb ratxa. Recupera la selecció francesa. Passada cap a ningú, no ha trobat a Cal Benoit. Casa, la jugada individual, passada creuada, buscaven a Kettler, no l'han trobat. Se l'acabaran duent la selecció francesa, compte que posen la directa. El fre de mà, però, de Romain.
Des de lluny, Makinski. Queden 10 segons. 10 pel final, i va Travis Nou cap a l'as. Línia de passada, pressiona Pascali, marxa per velocitat el jugador francès, des de la línia de mig just, tocant cap, agafant embranzida, tocant cap al mig, i ara basculant cap a l'esquerra, a punt de fer el sisè a la selecció dels Estats Units. Des de lluny, bloqueja Makinski. També acompanyat també en terreny francès per Lambert, Kraft, se li acosta Fox, no recull la final dels Estats Units República Txeca, però encara queden 15 minuts de partit. Mai veu l'arribada del seu company Cádiz Júnior, abans de metres Cádiz Júnior, i va la selecció francesa per guanyar el rebot, se l'acaba emportant Lambert, passada creuada també és boníssima. La Tickner, França s'ha de posar a fer feina a nivell ofensiu, atacar més, perquè 4 gols de diferència no... Sí, em sembla que no el tornaran, eh? No, no, tu també ho has vist, oi? Sí, com dissimulava l'aficionat. Finalment, Cal, se l'endú, continua Cal, cap enrere, Prat, Camps, Escali, perdoneu, Pierre Rips ha perdut l'estic del pavelló, no ha acabat, però, la jugada per Escali. Espanyola masculina que també jugarà demà per la cinquena plaça. Aixecant la vista ja per jugar a l'espai cap a Clement. Ha estat molt atent en de... ho ha evitat entre el porter i la defensa. A pel rebot tothom. Rep Pascali a la llarga. Està el partit bastant sentenciat, a 6 minuts del final, complicat marcar 4 gols, tot és possible, però contra aquest rival ho veig molt, molt complicat. La jugada del Murri, mínim, acabar amb honors al partit, no desistiran. Compte amb aquests Estats Units, no en tenia prou. Cádiz Júnior intentava l'acció individual. Ara és Quetz a l'estic. La segona expulsió de Batiste. Atura Simón. Sí, molt complicat, que en 5 minuts a sobre estan... En Camps, la penjadeta a l'interior, refusa com pot Pierre Rives. Com a porter, el porter txec, personalment crec que és molt superior al porter americà. Així que a la defensa... I per què no? Per què no pot donar la sorpresa? Haig de dir que a mi m'agrada més l'Estalent. A mi sí, si em feu dir, trenquen sempre anant a remolc. Sí, però també és el que comentava el porter txec, els dos porters, Daniel Bra... Amb el jugador francès, Romain. Cap a la dreta, penjada a l'interior, Dwyer. I ara escoltem la marsellesa que la canten a capella els aficionats. S'acomiada cantant.